No, és així, no. Bueno, això ja són imatges. Això ja són tomes falses. Venga, va. No me hace mucha gracia que me grabes, ¿eh? Sonríe. Que parezco un Playmobil, que no me puedo mover. Ho haveu vist? Va pare. Bueno, ara... No té coste diners. Ara nosaltres portem 3 escoles infantil, la decoració de la plaça... Espera, para. Què? Ara comença la missa. Ah, sí? No que és del barri. Tenim un ambient. Jo quan hi... Me cagué la puta, tío. ¿Y qué? ¿Estamos de rato? Pues no dudarà el món. Podría ser, o sea, no podría ser falla en una otra falla. No me veis en una otra falla que no sea la vida. Eso que profundo. Sí. No, està quedant total. Està quedant total. És més breu, però que és molt contundent, eh? Ahí puche la música. Violines. En el Mukasi. No te tires molt arrere. Que quiere chepa. Vale. No, perquè no te... Ja ho veuràs com... Mira. No pasa. Que se te iba. Que se me inicia el sabater. Vale, una otra vega. Que menos, ¿no? Tú tienes que estar ahí en ella. ¿Sí? Hombre, eres el presidente, das apoyo psicológico. Vale, pues. ¡Guapa! Va, Rebeca, per favor. Ah, sí. Gràcies, Rubén. Molt bé. Perquè no n'hi ha problema. Hòstia, no, Homes. Vale, quan jo te diga, me mires... No, quan jo te diga... Espera. Bueno, estava gravant. Fes una altra vegada, no passa res. Tira ja. Estic gravant. No, ¿Qué?